amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Avui el que farem, perquè us vaig preguntar si volíeu alguna cosa de Sant Valentí, és això, un sobre que és típic dels Estats Units. És un sobre de roba, perquè nosaltres cosim, amb un detallet a dintre per la persona que estimeu. Jo l'he fet així, vosaltres podeu variar-ho com vulgueu. Vinga, comencem. Per fer el nostre sobre necessitarem dues peces de robes iguals idèntiques de 22 per 22 centímetres. I per fer la targeta necessitarem una peça de feltre que farà 20 per 15. A part, us feu un patronet i copieu dos cors idèntics i un trosset de velcro. El primer que farem serà cosir tot el voltant del nostre sobre deixant un trosset per girar-lo. Recordeu encarar bé les peces. Retalleu bé l'excés de roba i talleu bé les cantonadetes. Com ja us he ensenyat més vegades, ajudant-vos d'unes pinces, gireu bé les cantonades i deixeu-les perfectes. Ara el que farem serà passar un repunt just al canto i així podrem tancar l'obertura que havíem deixat abans. Ara el que ens faltarà serà presentar com quedarà el nostre sobre. Si us fixeu bé, ho heu de posar així i subjectar-ho amb agulles. El que després farem serà posar el velcro aquí, però primer cosirem. El que farem ara serà cosir aquests dos repunts vigilant perquè a la punta del tot no podreu arribar. Veieu? Està pràcticament fins al final cosit. Ara el que faré serà cosir un trosset quadrat de velcro just aquí a la punta. Cosirem a l'altra punta la banda contrària del velcro, la carrasca. Ara ja tenim la base del nostre sobre. A partir d'aquí el podreu decorar com vosaltres vulgueu. Jo el que faré serà posar-hi un trosset amb el nom de la persona. A la targeta, el que jo he pensat fer és doblegar el feltre i just a la meitat cosir-hi dos cors, que quan s'obriran, també s'obriran. Emmarcaré la meitat i just a la meitat hi cosiré amb un repunt per sobre la meitat del cor.
Si voleu i teniu tisora dentada, us quedarà millor si feu tot el voltant amb les dentetes. També faré el mateix per posar-hi el nom just davant del sobre. Ni el rotulador dels que s'esborren amb el temps o amb la planxa, podeu escriure el nom del que hagueu d'escriure. Jo hi posaré el nom de la persona i t'estimo. Aquí podeu deixar anar la vostra imaginació. Jo ara, amb 4 fils, perquè poso l'agulla enfilada amb 2 fils, per tant queden 4, el que faré serà resseguir la paraula que he escrit. Jo ara el que faré serà marcar-me just al centre on col·locar la meva targeteta i cosir-ho tot al voltant. Ara ja podem posar la targeta dintre i ja el tindrem. Potser faltarà planxar-ho una miqueta. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. I no oblideu de seguir-nos a Instagram perquè trobareu molt més contingut.